Nosaltres estudiem la inestabilitat cromosòmica deguda a disfunció telomèrica. Els telòmers són els extrems dels cromosomes i la seva funció principal és la de segellar els extrems dels cromosomes fent que cadascun dels cromosomes siguin molècules individuals. I amb això evitem que els cromosomes es fusionin els uns amb els altres. Un telòmer seria com un cordill de la sabata i els telòmers serien els extrems, el plàstic aquest d'aquí. Llavors, si el plàstic és correcte, està bé, doncs el telòmer o el cromosoma és funcional, no té cap problema. A mesura que els telòmers es van escurçant, o sigui, aquest plàstic es va trencant o va desapareixent, què passarà? Doncs que al final el plàstic no protegirà el cordill i el cordill es desfilarà. La disfunció telomèrica, de fet, succeeix en tots els tipus de càncers en adults, en carcinomes. En el cas de la mama és realment important estudiar quin és l'efecte de la disfunció telomèrica perquè les cèl·lules de la mama, a cada cicle menstrual, hi ha una proliferació i una regressió de l'epiteli. I això fa que, evidentment, amb més divisions o més proliferació, més escurçament telomèric. L'altra part del projecte, el que hem investigat és com la disfunció telomèrica d'alguna manera pot afectar la radiosensibilitat cel·lular. De fet, el que hem fet és un símil amb les nostres cèl·lules epitelials mamàries i el que hem fet és irradiar les cèl·lules quan són joves i tenen uns telòmers relativament funcionals i a mesura que les hem anat dividint en cultiu i s'han fet, diguéssim, velles, doncs hem tingut dues poblacions i les hem irradiades les dues amb la mateixa dosi de rajos gamma. En el cas de les cèl·lules velles, els efectes de les radiacions eren molt més elevats, o sigui, hi havia una sensibilitat incrementada en les cèl·lules velles versus les cèl·lules joves. No és el mateix irradiar una persona d'edat avançada, que possiblement té més riscos de tenir telòmers disfuncionals, que no una persona jove. Per què ens pot servir? En primer lloc, determinar si determinats teixits podrien tenir un risc incrementat de generar-se un càncer i després poder lluitar contra els mecanismes que generen aquesta inestabilitat.